Benvinguts a este espai de cara a cara Comarcal Televisió. Anem a parlar amb el candidat a l'alcaldia de Bellreguard per Compromís, amb Àlex Ruiz. Àlex, què tal? Com estem? Bona nit. Hola, bona nit. Molt bé. Així estem. Vostè va ser alcalde de Bellreguard de l'any 2017 a l'any 2021. Ha sigut ja una travessia important, on vostè ha patit danes, la pandèmia... Com se gestiona un poble, entre comilles, menut? Com és Bellreguard? Doncs gestiona de la millor manera que sabem i podem, no? Si certament en estos 4 anys en els que jo he sigut alcalde hem tingut 2 qüestions molt importants que ens han marcat aquests 4 anys, com han estat la borrasca Glòria i la pandèmia, no? Però se gestiona d'una manera fins i tot molt agradable, no? Perquè totes i tots ens coneixem i totes i tots els veïns i veïnes es traslladen allò que pensen que és millor per a Bellreguard. Al final, el ple no se converteix en el carrer. M'explica, vas pel carrer caminant, passejant, i una dona o un home el diu «Senyor alcalde, repare vostè aquesta vorera que s'ha trencat, que s'ha donat compte, o en aquest farol no tenim llum». Sí, sí, efectivament, així és, no? Eixa cercania que tenim en els pobles, que no se donen a les ciutats, contribueix a aquestes qüestions, no? I per això el dia a dia fins i tot és molt agradable. Evidentment que quan te diuen allò que a les persones no els agrada, doncs és menys agradable, no? Però en general sí ho és. I a més, allí enfront de l'Ajuntament tenim 4 bancs que fins i tot s'anomena la Moncloa, no? Que és on se debat i on s'arregla tot per part de la gent més gran del poble. Vostè és una persona tranquil·la, especialment tranquil·la, en el seu talent, en la seva forma de conversar, en la seva forma també de governar, inclús de parlar amb l'oposició. Això ha sigut un punt fonamental per a que vostè tingui el recolzament del poble? Jo entenc que cadascú som com som, no? Jo crec que sempre he demostrat i m'he manifestat tal i com soc, no? I això sí que penso que la gent ho ha valorat i evidentment els resultats estan ahí, no? En les darreres eleccions, en l'any 2019, vam ser la força més votada a Bellreguard, no? Jo entenc que els polítics, abans que tot, són persones i hem de demostrar-ho, no? I crec que els veïns i les veïnes mereixen tot tipus d'explicacions per a la nostra banda. Quins són els projectes que vostè porta per a esta propera legislatura a la població de Bellreguard, per la qual cosa també se presenta per il·lusionar-los amb aquests projectes? Quins són? Evidentment, projectes en tenim moltíssims, no? Perquè nosaltres tenim un projecte de poble que hem anat executant conforme també hem pogut anar negociant amb els socis de govern estos 8 anys, no? Que duem ja governant amb el Partit Socialista, i són moltíssims aquests projectes, però si vol que li anomenem més cridaners, no? És que pensem que són prioritaris per a Bellreguard, doncs nosaltres en tenim diversos, no? El primer que tot seria que volem implantar un servei de transport municipal, concretament un bus elèctric que connecte el poble amb la platja, perquè, com vostè sap, la mobilitat comarcal és inexistent, no? És una odissea poder traslladar-se d'una població a l'altra, i més nosaltres, que tenim un nucli urbà que està completament separat el poble de la platja, pensem que és necessari i no es pot posposar més aquest servei de transport municipal que ens unisca a tots, no? Tant els bellreguardins i bellreguardines que vivim al poble com els que vivim a la platja, perquè fins i tot això té connotacions també econòmiques i mediambientals. La persona que no té un mitjà privat de transport no té com traslladar-se del poble a la platja. Jo vaig estar fa, sent alcalde, amb la directora general de transport a la conselleria per traslladar-li la problemàtica que em plantejaven les persones que viuen a la platja, no? Una persona que viu a la platja, fins fa no massa, la situació no ha millorat molt, però fins fa no massa havia d'agafar l'autobús a la platja de Bellreguard, vindre fins a l'estació intermodal de Gandia i agafar un altre autobús per tornar a Bellreguard per poder anar al centre de salut. Això, en una Europa del segle XXI, doncs crec que no té cabuda, no? I eixa qualitat de vida és la que volem implementar amb aquesta qüestió del bus elèctric, no? Que ens unisca i que ens connecte a totes les veïnes i veïns de Bellreguard, independentment d'allà on vivim. A més,
també continuarem treballant per exigir aquest centre de dia que pensem que ens correspon per atendre a tota aquella gent major que tenim a Bellreguard. És cert que l'oferta propera existeix, però pensem que Bellreguard té una població i tenim una àrea d'influència en les poblacions que estem pràcticament formant una conurbació, que necessitem tindre un servei d'aquesta qualitat, no?, al nostre poble. Una altra de les nostres qüestions que pensem que és fonamental per donar-li l'impuls que la Festa de Moros i Cristians mereix, perquè han demostrat durant aquests anys que és un gran atractiu per al nostre poble, és el construir un espai de la festa per poder compatibilitzar la festa amb la resta del veïnat que no participa de les festes de Moros i Cristians, no? Que hi ha aquesta convivència amable entre els moros i cristians i la resta de població, perquè, com dic, és un gran atractiu del nostre poble. La Nacional 332 és el problema o l'inconvenient o la incomoditat més gran que pot tindre o que té Bellreguard? És un gran mal de cap, no? Al final no hem tingut per part, inclús de la Mancomunitat o distribucions més amunt, un projecte clar, definit, per traure la Nacional 332 de tots els pobles de Bellreguard, de Palmera, de l'Alqueria, traure-la per un altre lloc i que al final poguera els pobles ser millor qualitat de vida i per als conductors tindre més possibilitat de ser més fluid, que no siga el semàfor d'Europa el pas per Bellreguard, Palmera i l'Alqueria. Sí, evidentment. O sigui, això penso que és un gran fallo que ha tingut aquesta comarca com a tal, en conjunt, perquè cada municipi afectat per aquesta Nacional 332 hem anat solucionant-nos aquesta qüestió de manera el nostre compte. No? Individual, sí. D'alguna manera. Va començar Gandia fent la circunvalació que ens va abocar el trànsit a l'entrada nord de Bellreguard. Per tant, a nosaltres no ens va portar ningú benefici. Ara Oliva està construint-se l'accés sud per traure aquest trànsit també de dintre de la població, i en mig quedem Bellreguard, Palmera i l'Alqueria, no? Que a hores d'ara, com vostè sap, la AP7 està alliberada i, per tant, gran part d'aquest trànsit pesat ja, afortunadament, no es travessa el poble. Però Bellreguard, Palmera i l'Alqueria tenim un gran problema pel que fa al trànsit del desplaçament comarcal, que bàsicament entenem que és el trànsit que avui queda, no? Però, a més, si vostès... Qualsevol persona de Safor passa per Bellreguard, el trauma és evident, no? el drama és evident. L'embut que se fa a l'hora de conduir passa per ahí és... Però no ja per la quantitat de trànsit, sinó a més per la contaminació que això es produeix de manera mediambientalment i acústicament supera 32 vegades allò que recomana l'OMS, sinó a més per les afeccions que ha tingut davant propietats privades i, a més, el que ha costat en vides, no? Perquè allí han atropellat a moltíssima gent, amb gent ferida d'una manera molt greu, i el que més dramàtic són les morts que ha produït aquesta travessia, no?, pel nostre poble. Nosaltres portem molts anys, compromís ja, exigint aquesta construcció a l'entrada nord del poble, de la rotonda, que ens desviaria el trànsit que va, per exemple, a les poblacions que estan més costaneres i a les nostres platges, no? I aquest trànsit ja no es travessaria. És una qüestió que jo em vaig reunir amb la demarcació de carreteres en juliol del 2020, i perquè ells volien cedir-nos aquesta travessia per a Bellreguard, llavors vaig posar dues condicions, una la construcció d'aquesta rotonda i l'altra una actuació integral que millorarà i humanitzarà aquesta travessia nacional 332. La primera ja es va aconseguir en novembre de l'any 2020, ja teníem el projecte de la rotonda i la demarcació de costes. La seva condició era que Bellreguard acceptara aquesta cessió de la Nacional 332, no? Us supeditava a aquesta acceptació de la cessió. Si vostès recordaran, en els últims plens que s'han celebrat, tant Partit Popular com Partit Socialista van acceptar aquesta condició i nosaltres ens oposàrem perquè pensàvem
i pensem que calia pressionar més al ministeri corresponent per aquesta actuació integral. Però bé, de tota manera, el projecte d'eixa rotonda ja està enllestit, perquè han sigut infinitat les preguntes i les iniciatives parlamentàries que han dut el nostre senador Carles Mulet en aquest sentit, de la construcció de la rotonda i aquesta millora de la travessia. Però així i tot nosaltres pensem que serà molt difícil traure aquest trànsit comarcal si no s'estudien altres alternatives, no? Una molt factible seria el desitjat tren Gandia, Berreguard, Oliva, Dénia, no? Perquè vull incidir que aquesta mobilitat comarcal, aquest tren, nosaltres entenem que ha de passar per la construcció d'una estació a Berreguard, no? Per donar cobertura a tota aquesta àrea que li comentava des, no? Aquesta àrea d'influència que al voltant som al voltant d'unes 15.000 persones. Clar, això, en definitiva, el tram o el tramvia sí que imagina que tindria una parada òbvia a Berreguard, la qual cosa pareix més complicada amb el tren de rodalies entre Gandia, Oliva i Dénia. Per tant, aquest tram tal vegada poguera també servir per a moltíssima gent del poble de Berreguard, poguera acostar fins i tot al Hospital Francesc de Borja, que és també una necessitat. Perquè Berreguard se transforma, és a dir, durant gran part de l'any, Berreguard és un poble mitjanament mitjà, menudet, bueno, pues al centre de la Safor, però arriba l'estiu i tenim una platja de vostès molt ampla, amb moltíssima gent en la platja, s'incrementa el pas també per carreteres, per tant també se fa complicat el manteniment inclòs de totes les vies, les voreres, per allà on també passen els vehicles i el soroll que comporta aquesta qüestió. Jo li preguntaria, per concloure, per què la gent de Berreguard té que votar a Àlex Ruiz i a Compromís? Jo ho tinc molt clar, no? Jo si fora ciutadà de Berreguard i mirant-ho des de fora ho tinc molt clar, no? Crec que s'ha fet molt visible que Compromís sí que tenim un projecte de poble, sí que sabem allà on volem que Berreguard estiga i dels candidats que ens presentem en aquestes eleccions sóc l'únic que té una experiència no ja com a alcalde sinó de govern, no? I crec que això és important, i més a més en la conjuntura en la que es trobem ara mateix, perquè, com li deia, jo sí que puc demostrar aquesta coherència, aquesta responsabilitat i aquest treball que crec que he demostrat per Berreguard. Pues els ciutadans tindran la seva decisió el proper diumenge en el sufragi que podran emetre en les seues urnes, al seu poble, a Berreguard, per a triar aquells polítics que volen que encapçalen i que es governen els propers 4 anys. Senyor Àlex Ruiz, de Compromís, moltíssimes gràcies i molta sort. Moltíssimes gràcies a vostès per convidar-me. Gràcies.